Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa vol abordar el problema dels desnonaments. De fet, avui s'ha reunit la comissió de seguiment de l'Oficina de Mediació Hipotecària de la nostra ciutat. Una trobada on s'han definit les línies que caldrà seguir en el futur en aquesta matèria. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament i els veïns afectats per les obres del perllongament dels ferrocarrils s'han reunit aquest dilluns. Han consensuat una sèrie de demandes que faran arribar al Departament de Territori i Sostenibilitat. 30 persones han aconseguit feina gràcies al projecte Atenció a la Nova Pobresa. La iniciativa l'ha impulsat CECOT i l'ha subvencionat la Fundació Marató de TV3. La UPC a Terrassa ofereix l'any vinent les mateixes titulacions, màsters i postgraus. Només hi haurà canvis en els estudis d'enginyeria industrial i responen a la necessitat d'adaptar-se al Pla Bolonya. Avui s'ha reunit la comissió de seguiment de l'Oficina de Mediació Hipotecària de Terrassa. Una trobada per tal de fer balanç i també de debatre les línies a seguir en el futur. Això sí, en aquesta reunió no han participat els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca. La comissió de seguiment de l'Oficina d'Informació i Intermediació en matèria d'execucions hipotecàries fa un balanç positiu de la seva activitat. 13 mesos després de la seva constitució, s'ha reunit aquest dimarts per definir els eixos estratègics del programa social d'habitatge. Les línies estratègiques passen per enfortir els espais de prevenció per minimitzar els procediments d'execució hipotecària, dinamitzar un fons d'habitatge de lloguer social per a situacions especials i d'emergència i crear a l'abril la taula local d'habitatge social. A banda dels representants municipals, de la comissió de seguiment en formen part el Col·legi d'Advocats, el de Procuradors, la Federació d'Associacions de Veïns, Càritas, Creu Roja, el Servei de Consum i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Precisament aquesta plataforma no ha volgut assistir a la reunió perquè volia reunir-se abans amb l'alcalde Jordi Ballart. Diuen que els han donat hora per divendres que ve, però que se'ls hauria d'haver escoltat abans d'aquesta reunió. Amb tot, divendres hi aniran, però ja avisen que hi aniran tots els membres de la plataforma que puguin. El que volem és que ens escoltin i que l'Ajuntament faci gestos valents, contundents, igual que està fent la gent, que està fent gestos valents, la gent està lluitant, la gent està parant desnonaments, la gent està agafant forces per anar a parlar amb el banc, doncs l'Ajuntament té de fer el mateix, defensar les persones i deixar-se de tantes reunions i comissions. A l'acció de la plataforma, diverses persones que han estat desnonades, com la Rosa i l'Alícia, han explicat el seu testimoni. Quiero que me quiten la deuda. Si quieren la vivienda, yo se la doy. Ahora me he metido y es mi casa porque la deuda es mía. Si la deuda es mía, la vivienda es mía. Què s'ha de fer? Lluita. Jo només dic a totes les persones que es troben en aquesta situació que lluitin, que no es desesperin, que no s'enfonsin, que vinguin cap a la pa. Entre les mesures urgents que proposa la plataforma d'afectats per la hipoteca, hi ha aturar els desnonaments, posar més habitatge social a disposició dels afectats i fer front a les entitats bancàries. Canviem de tema. Veïns i Ajuntament de Terrassa volen més informació sobre les obres dels ferrocarrils a la nostra ciutat. Aquest dilluns s'han reunit per tal de consensuar postures. La intenció és traslladar les seves demandes al govern català. L'Ajuntament de Terrassa i els veïns afectats per les obres de perllongament dels ferrocarrils han consensuat una sèrie de demandes a la Generalitat a l'hora d'acabar els treballs. La reunió ha tingut lloc després que el govern català ajornés la comissió tècnica de seguiment el 10 d'abril. Una comissió que en principi té caràcter trimestral, però que l'última vegada que es va reunir va ser el passat 17 d'octubre, fa 5 mesos. Ajuntament i veïns volen saber el motiu d'aquestes demores, saber si les obres segueixen el ritme marcat, quin és el seu estat real i què queda per executar. La informació de l'Ajuntament és que encara queden 40 milions a l'obra civil i encara no s'ha començat les referents a arquitectura, instal·lacions i senyalització. El consistori té coneixença d'una modificació d'aquests contractes i vol saber què es canviarà. En aquest sentit, els veïns volen tenir garantida la seguretat i la insonorització. També proposen l'obertura de l'aparcament de l'Avinguda Jaquart perquè consideren que encara que l'estació de Vallparadís no estigui acabada, pot donar servei al barri. Totes aquestes demandes han estat traslladades per escrit al Departament de Territori i Sostenibilitat, que haurà de respondre el proper 10 d'abril. Les obres dels ferrocarrils es van reprendre el passat octubre després d'estar aturades més d'un any. Els trens hi haurien de circular el 2014. I parlem ara del projecte Atenció a la Nova Pobresa. Es tracta d'una iniciativa de la CECOT subvencionada per la Fundació Marató de TV3. A mig any, el projecte ha aconseguit feina a una trentena de persones en situació d'atur.
30 persones han aconseguit feina gràcies al projecte Atenció a la Nova Pobresa, impulsat per SECOT i subvencionat per la Fundació Marató de TV3. La iniciativa es va posar en marxa el setembre de 2012 per donar resposta a un nou perfil d'aturats sorgit amb la crisi. Els seus responsables han fet balanç quan ja s'ha desenvolupat la meitat del projecte. En aquest temps hi han participat 139 persones a les que s'ha donat suport psicològic i social per la reinserció en el mercat de treball. També se'ls ha dissenyat un itinerari individual que, a més de la formació i experiència, ha analitzat els punts forts del currículum. En aquest context, se'ls ha ensenyat a fer servir les noves tecnologies i les xarxes socials i s'ha potenciat el treball en xarxa per cooperar amb les entitats del territori. L'ajuda ha sigut molt gran perquè la CECOT, la Fundació i el curs d'inserció ens ha donat unes eines per poder afrontar aquesta nova situació. Principalment, la motivació, el tractament personal ha sigut excel·lent. Ens van donar eines, ens van fer agafar confiança una altra vegada, encara ho estan fent, eh? No, parlo en present. I ens empenyen a que nosaltres també, evidentment, busquem la manera de viure aquest canvi. La majoria dels participants són homes. El col·lectiu més nombrós està entre els 36 i els 45 anys i els majors de 50. Es tracta de persones del país i, pel que fa a la formació, imperen els estudis de secundària. Considerem que és un projecte innovador precisament per qui en forma part, pels nous col·lectius que estem atenent, per les persones que se n'estan beneficiant. Trobem gent que eren autònoms, microempresaris, persones, el que dèiem abans, amb situació de derivats d'expedients de regulació d'ocupació, joves formadíssims, universitaris. Els col·lectius són nous i per tant estem generant noves metodologies. El projecte Atenció a la Nova Pobresa ha gestionat 703 ofertes de treball en els camps de l'administració, logística, transport, comerç i manteniment. Des de SECOT esperen donar servei a 210 persones quan finalitzi la iniciativa. I un any més, Terrassa celebra la Setmana de les Persones Consumidores. L'Ajuntament vol així commemorar el Dia Mundial dels Drets del Consumidor el 15 de març. El programa inclou diferents activitats amb l'objectiu de sensibilitzar sobre la pràctica d'un consum responsable i segur. Una d'aquestes activitats és l'emissió d'un espai diari a la Ràdio Municipal de Terrassa. Serà dins el programa El Submarí, quan passin 5 minuts de les 10 del matí. Un espai que inclourà un concurs sobre algun dels temes que s'hagin comentat al llarg del programa. Ja ho tenim tot a punt. Passen 5 minuts de les 10 del matí amb l'Eva González de les Vies de Sol, Joan Adell. Més coses. La UPC a Terrassa mantindrà el nombre de titulacions al curs vinent. Això sí, hi haurà alguns canvis al màster d'Enginyeria Industrial. Uns estudis que caldrà ara adaptar per tal de complir amb la normativa del Pla Bolonya. La Universitat Politècnica de Terrassa ofereix pel pròxim curs el mateix nombre de titulacions, màsters i postgraus que aquest any. En el curs 2013-2014 no hi haurà cap nova titulació, ni tampoc se n'eliminarà cap. La principal novetat pel pròxim curs és la implantació del màster d'Enginyeria Industrial, a causa de completar el cicle del canvi d'estudis que converteix l'antiga llicenciatura en un curs de grau més 2 anys de màster. Que es posa en marxa el màster d'Enginyeria Industrial perquè doncs, s'acaba ja la carrera antiga d'Enginyeria Industrial i ara serà grau i màster. Per tant, passem de la carrera de 5 anys a la nova, que és de 4+2. Per tant, aquesta és l'única novetat que jo crec que hi haurà en el campus. La resta de titulacions es mantenen igual i per tant no hi ha cap canvi. Aquest nou màster, però per l'enginyeria aeronàutica, haurà d'esperar un any més i s'implantarà el curs 2014-2015. La universitat aposta per augmentar les titulacions semipresencials, una proposta en la qual el campus terrassenc va ser pioner. Vam ser els primers a engegar titulacions semipresencials i crec que això és un plus que hem de jugar-ho fort, perquè a més l'escola d'enginyeria ho fa, l'escola d'òptica també fa un grau semipresencial amb òptica i el CITEM, el Centre d'Imatge i Tecnologia Multimèdia, tenen una gran expertesa en formació no presencial. Per tant, crec que això és un dels punts forts que tenim al campus.
De cara a una futura fusió entre escoles, el delegat del rector ha dit que no s'optimitzarien més recursos, ja que les quatre escoles del campus ja comparteixen serveis com els informàtics, el manteniment o la biblioteca. D'altra banda, l'alcalde de Terrassa ha visitat el centre de rehabilitació per persones afectades per càncer de laringe i d'oncolliga. Jordi Ballart ha volgut conèixer de primera mà les activitats que s'hi organitzen i els serveis que s'ofereixen. Ubicats al número 100 del carrer de Salmerón, el centre ofereix una atenció integral als afectats per aquesta malaltia. Creat l'any 1981, el centre dona servei a tota la comarca. A més, i en el mateix local, l'Oncolliga atén tant els malalts de càncer com a les seves famílies. A més, l'entitat també fa tasques de divulgació, prevenció i rehabilitació. I aquests dies es fan feines de neteja al bosc de Can Déu, una actuació emmarcada dins les tasques ambientals de l'obra social Un Nim Caixa. L'objectiu és fer un espai destinat al lleure i també al contacte amb la natura. Mantenir i millorar la massa forestal i poder oferir el bosc de Can Déu com a zona d'esbarjo i contacte amb la natura. Aquest és l'objectiu de les feines que s'estan fent sobre una superfície de 2 hectàrees a l'Espai Natura, al Centre d'Activitats Ambientals de l'Obra Social Unim, Caixa Consell Territorial de Sabadell. En aquesta finca hi ha una masia del segle XV, Can Déu, que acull el Museu de la Vida al Camp i un bosc de 85 hectàrees de vegetació mediterrània. Es fan activitats i tallers i es calcula que l'Espai Natura Sabadell cada any atrau 150.000 visitants. Hi ha una elevada densitat d'alzines joves i amb aquesta actuació es pretén afavorir el seu desenvolupament retirant els pins blancs que dominen el seu creixement. D'aquesta manera s'accelera el procés de substitució de la pineda per un alzinar. Les feines forestals a la finca de Can Déu es venen realitzant anualment des del 2002. Cada exercici es treballa sobre una parcel·la d'entre 2 i 5 hectàrees per minimitzar les molèsties als usuaris habituals del bosc. També s'han dut a terme actuacions puntuals com la retirada del sotabosc o l'arbrat afectat per ventades o nevades. Aquests treballs s'inclouen al Pla Tècnic de Gestió i Millora Forestal de la finca i han estat notificats a la Generalitat de Catalunya. Els expliquem ara que el perruquer Vicenç Morató ha impartit un curs a la seu de la CECOT, una sessió de tall masculí als membres del Gremi Professional de la Imatge de Catalunya a Terrassa. A més, també s'ha tractat de l'ús de les eines, l'ordre i la higiene. També el massatge cranial, les tècniques de venda o bé la gestió de l'espai masculí. Durant el matí s'ha fet la sessió teòrica i a la tarda cada alumne ha pogut posar en pràctica les tècniques i les diferents propostes. Vicenç Morató es va iniciar en l'art de la barberia l'any 1988 amb només 15 anys. L'experiència aconseguida li ha permès formar part de la guia de qualitat de la perruqueria al segle XXI, a més de l'obtenció de la Q de qualitat l'any 2011. Avui obrim els esports amb hoquei i herba, i és que la propera temporada es podrien introduir canvis a les lligues d'honor, tant a la masculina com a la femenina. La intenció és reduir el nombre d'equips i fer una lliga més competitiva. Les lligues nacionals d'hoquei i herba, tant en categoria masculina com en femenina, podrien tornar a canviar de format la temporada vinent. A proposta d'alguns clubs catalans, la Federació Espanyola té sobre la taula un nou model de campionat que reduiria el nombre d'equips a la divisió d'honor A i B. Els objectius d'aquesta mesura són dos. Per una banda, abaratir el cost econòmic de la competició amb la disputa de diverses jornades dobles i, per d'altra, fer una lliga més competitiva. D'aquesta manera, la màxima categoria passaria dels 12 equips actuals a només 10. També patiria canvis la divisió d'honor B, actualment formada per 2 grups de 6 equips en funció de la proximitat geogràfica. Es faria una única lliga de 10 equips i en aquest cas la federació donaria l'opció als clubs de Catalunya a inscriure els seus equips en aquesta competició en una exclusiva catalana molt més competitiva. Mantenim les competicions nacionals amb aquest nivell, amb tanta gent, amb tants desplaçaments, clar, un país tan gran, no? Clar, això costa una fortuna, no? No vull exagerar, però nosaltres mantenir la competició com està ara
l'any que ve ens plantejaríem seguir. Jo crec que s'ha de tornar al format que havíem tingut abans, quan jo personalment jugava, doncs de fer un bon campionat de Catalunya, que tenim un nivell molt bo, i si la cosa se solucionés d'aquí 3 o 4 anys, bueno, tornem a pensar en tornar a fer una Lliga Nacional, no? Fer les competicions, que en aquests moments el que val més, lamentablement, és més els criteris econòmics que els esportius, i el que hem de fer és una competició que els clubs puguem assumir, no? Tots sabem que això, si tenim sort i si totes les coses van bé, és una situació conjuntural, però el que no hem de fer és hipotecar, doncs, el futur del hockey català. El proper divendres, la comissió delegada de la Federació Espanyola es reunirà per veure quin model s'instaura, en quina temporada, ja sigui la vinent o la 2014-2015, i durant quants anys. I és que ara mateix hi ha equips implicats tant pel descens com per l'ascens de categoria, el que fa pensar que la nova fórmula no seria d'aplicació immediata. I parlem ara de la selecció femenina d'hoquei herba. I és que el combinat nacional ja coneix els seus rivals a la World League. La selecció espanyola s'enfrontarà a Londres amb altres seleccions com ara Anglaterra, Austràlia i Sud-àfrica. Anglaterra, Austràlia i Sud-àfrica seran els primers rivals de la selecció espanyola femenina d'hoquei a la tercera fase de la World League. La Federació Internacional ha donat a conèixer la composició dels dos tornejos femenins que es disputaran a Londres i a Rotterdam el mes de juny. El combinat que dirigeix Adrian Locke, que es va classificar per aquesta ronda a València, jugarà el torneig de la capital anglesa del 22 al 30 de juny. Aquesta competició, en la que ja hi juguen les millors seleccions del món, serà determinant per establir el nombre de participants en el Mundial del 2014. Espanya està enquadrada en el grup A, mentre que el B el formen les seleccions d'Argentina, Xina, els Estats Units i Itàlia. Rotterdam serà l'altre escenari d'aquesta tercera fase, amb 8 participants més, però aquest torneig es disputarà uns dies abans, del 13 al 23 de juny. El grup A estarà format per les seleccions d'Holanda, Corea, Japó i Xile, mentre que en el B hi competiran Nova Zelanda, Alemanya, Índia i Bèlgica. I no deixem l'hoquei, i és que la selecció catalana masculina s'ha proclamat campiona d'Espanya sub-16. Un títol aconseguit en el torneig autonòmic disputat a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Catalunya ha derrotat en la final la selecció de Madrid per un contundent 5-1. De fet, el combinat entrenat per Oriol Torres no ha perdut cap partit i ha superat tots els seus rivals per golejada. A més, Nico Kinnan, jugador de l'Egara, ha estat el màxim realitzador de la competició. En canvi, no ha pogut repetir títol la selecció catalana femenina. L'equip ha perdut davant Madrid per 1-3, tot i que la terrassenca Nona López Llauder ha empatat el partit. Dos gols més de les madrilenyes han sentenciat la final. I acabarem els esports amb rugbi. I és que els Carboners de Terrassa han presentat els seus patrocinadors per a la propera temporada. Avui, els agarencs s'han mostrat les noves equipacions oficials del club. Davant la difícil conjuntura econòmica és cada cop més complicat trobar patrocinadors en el món de l'esport, i més encara en aquelles disciplines minoritàries o que tenen poc ressò mediàtic. El club de rugbi Carboners de Terrassa, però, ha arribat a un acord per dues temporades amb tot un seguit d'establiments de la ciutat que han apostat per aquesta entitat nascuda ara fa 3 anys. La presentació de les noves equipacions s'ha fet aquest dimarts, com no podia ser d'una altra manera, davant la xemeneia de la Bòbila Almirall, un dels símbols del tèxtil terrassenc i que explica els principis fundacionals del club. Sí, és un esport minoritari, són temps difícils, l'economia està molt, molt fotuda, però bueno, hem tingut la sort de comptar amb aquests amics, perquè són més que sponsors, són amics, més que res doncs, fer una mica també de ciutat i de societat. El despatx d'advocats Fran Pelayo és el principal sponsor, però en aquesta aventura també hi participen el Cafè Bar La República i la cervesa artesana Simanya, que comercialitzarà una variant negra en honor als Carboners. Vam optar per el rugby perquè és un esport que realment comparteix moltes de les nostres principis, no? La honorabilitat, l'esforç, el sacrifici, i volíem també una miqueta ajudar la ciutat, una ciutat que ens ha donat molt, i som un despatx que ja fa 10 anys que estem aquí a Terrassa i que realment
realment la ciutat s'ha portat bé amb nosaltres. És un esport que trenca amb l'esquema de la rivalitat a partir de la segona hora, no? A partir del tercer temps. Llavors, això era com molt atractiu i poder-ho portar també en el nostre local i col·laborar amb ells no només a través d'organitzar alguns tercers temps i algunes quedades de rugby, sinó també a través doncs, de deixar els locals perquè facin passis de vídeos, perquè facin classes tècniques i teòriques, etc. Llavors, hòstia, no era tant l'aportació econòmica ni el retruc econòmic, sinó també tota la implicació d'estar darrere del rugby a Terrassa. El Club de Lleure als Globus, que treballen amb persones amb discapacitat, també hi col·labora en l'objectiu d'integrar esportivament aquest col·lectiu a través del rugby. Albert Sánchez Piñol ha fet avui una conferència a l'ESCAC, un acte marcat dins el Base Film Festival de Terrassa. L'escriptor i també guionista ha parlat del Bosc, una pel·lícula basada en un dels seus contes. El treball està ambientat en la Guerra Civil Espanyola, una història que destaca pels elements fantàstics creats pel mateix autor. Sánchez Piñol ha explicat com va ser el procés d'adaptació del seu conte. El Bosc narra la història d'una família del Baix Aragó que amaga un secret ancestral. I per què no funcionarà? Molt senzill. Aquesta altra. Canviem ara de tema i els expliquem que l'espai de Canal Terrassa Vallès Som Aquí està d'aniversari. El magazín arribarà demà als 600 programes, un total de 4 temporades en antena, que bé es mereixen una gran celebració. 600 programes. El magazín de Canal Terrassa Vallès Som Aquí està d'aniversari. Va començar a emetre's d'una a dues del migdia en directe el 23 d'abril del 2009 i aquest dimecres 13 de març arriba la xifra rodona de 600. Per celebrar-ho s'ha preparat una edició especial en públic i pel plató passaran convidats de renom, els actors de Polseres Vermelles, Marc Balaguer i Andreu Rifé, que també és músic, o l'actor que dona vida a diferents personatges de Polònia o Cracòvia, Max Marieges. La missió es completa amb la participació de la companyia Impro a Catomba i algunes sorpreses més. No hi faltarà tampoc un pastís. Per parlar dels 600, què millor que el Cesc Morera, un home experimentat i veterà d'aquesta casa? Bueno, no? Sí. Bueno, el programa hi haurà molts convidats, sí. També hi haurà públic, i bueno, els continguts, millor que us expliqui... Bueno, ja, no explico res. Ja has explicat molt, jo crec. Home, jo crec que serà un programa que recordarà moltíssim, degut a la seva magnificència i degut a l'exageració de convidats i d'espectacle que tindrem. Bueno, algú més? Que res, que vull saludar. Algú. Els responsables del Som Aquí el qualifiquen com un magazín cultural que aborda diferents seccions i temes enllaçats amb l'actualitat i que té com a finalitat l'entreteniment. Oriol Carreras, el presentador, i Marc Riera, productor, asseguren que després de 4 temporades aquesta podria ser l'última. Som Aquí es pot seguir també al Terrassa Digital, Facebook, Twitter i YouTube. Doncs concretament el que us deia, aquesta entrada... Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la nova exposició, que es pot veure aquests dies a la Galeria Punt d'Art. Es tracta de la mostra Jazz d'Art 2013, una activitat paral·lela al Festival de Jazz de Terrassa, un recull de treballs d'artistes com ara Octavi Intente, Àngel Asensio, Carmen Magem, Jordi Pintó o Rovira Jiménez. D'aquesta forma, arribem al final de l'informatiu d'avui. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Bona nit i que descansi.